Aquest dissabte, l'Ajuntament de Blanes ha organitzat un acte d'homenatge pòstum a qui va ser la primera alcaldessa de l'actual època democràtica, Maria Dolors Oms i Bassols, que va morir l'any passat. L'homenatge comptarà amb la participació de l'exalcalde i amic personal de la Maria, Miquel Lupiáñez, un representant de la Fundació Espronis, de la qual en va ser presidenta durant molts anys, i un representant de la seva família. Alhora, l'acte serà encapçalat per l'alcalde de Blanes, Jordi Hernández, qui ha volgut dedicar-li unes paraules. Que sabem que és una persona que s'ha de reconèixer i per això es va aprovar a plenari posar el nom de la sala de premsa, el seu nom precisament, Maria Dolors Oms. I la veritat és que volem que sigui això, no? Volem que sigui un record a la persona, ja no tant a la política, sinó perquè ella va tenir molts més papers que no pas al polític, sinó també tot el social, amb el tema d'Espronis, etc. I creiem que és la millor persona o la persona més indicada perquè la nostra sala de premsa porti el seu nom. I ara hem lligat amb la família i sí, el dia 2 de març, si no m'equivoco, és el dia que farem allò de la placa, mostrarem la placa i farem el petit acte institucional. La vida de Maria Dolors Oms va estar de ple servei a les persones. Es va estrenar el càrrec sent la primera alcaldessa democràtica de Blanes el 1979, càrrec que va ostentar fins al 1987, quan molt poques dones exercien la política i menys lideraven una llista electoral. Després va tornar a presidir l'Ajuntament entre el 1991 i el 1995. Maria Dolors Oms destacava 3 iniciatives: la instal·lació de clavegueram en els barris on no existia, la creació de fons per a petits projectes i la redacció d'un nou Pla General d'Ordenació Urbana Municipal. L'alcaldessa també reivindicava públicament la bondat, la honestedat i la dignitat de la política.